Aquest és el moment en què els policies han abordat el Vaquilla i els altres presos fugats de nit de la presó de Lleida 2. Eren 11:45 del migdia i pocs minuts abans s'havien intercanviat trets d'intimidació a la plaça de Francesc Macià. A la cantonada dels carrers París i Villarroel, que veiem a les imatges, és on el cotxe del Vaquilla i els altres 4 fugats ha topat contra els vehicles aturats a causa del semàfor vermell. Aleshores, el cotxe Zeta de la policia i un altre de camuflat que venien al darrere els han abordat produint-se un tiroteig, a causa del qual el Vaquilla ha resultat ferit. Dels 3 detinguts estirats a terra, el del mig és Juan Moreno Cuenca, el Vaquilla, que s'ha queixat d'estar ferit de bala a l'esquena. Aquí la espalda, la espalda. Aquí, nada más. ¿Qué tienes? Puta, ¿qué tienes, Ahora viene una ambulancia. Nada, no tiene nada, no tiene nada. Otra mano. Agafat per un policia del CAP. Els altres 4 detinguts són Antonio Ugal Cuenca, Vicente Ferrer Campero, Mario Rodríguez Salmerón i José Luis Segura Martínez. Falta per detenir el 6è fugat de Lleida 2, que no anava dins del cotxe 5 marrón detectat per la Guàrdia Civil de Trànsit a Molins de Rei. Es tracta d'Antonio Sánchez, anomenat el Guita. Després dels primers moments de nerviosisme per part dels policies, els detinguts han estat traslladats a la comissaria d'Universitat. Ara veiem com el Vaquilla es resisteix i es produeix un forcejament i alguns cops. Un conductor que estava aturat davant del semàfor explicava així els fets. Jo estava aquí parat al semàfor. Llavors, aquí al costat hi havia un altre cotxe i ells han passat pel mig. Bueno, suposo que volien passar entremig per anar cap a aquell carrer. Llavors, doncs, m'han empodrat a mi i ja està. Llavors, doncs, al darrere d'ells venien 2 cotxes Zeta i s'han parat, ells es volien escapar per allà, han disparat i jo m'he amagat a sota el seient i llestos. Un tinent de la policia ha explicat a TV3 la versió oficial. Nos hemos puesto en lugares estratégicos y frente al Palacio Real ya ha sido localizado este coche por una dotación, un CAS, un coche camuflado nuestro y un Zeta. Se han prendido la persecución por la Plaza Calvo Sotelo, se han intercambiado disparos, han cogido por la calle Urgel
ahí ya se han pegado con algún vehículo y aquí precisamente en el cruce este, al pegar con el taxi, el coche que ocupaban los señores estos, pues ha derrapado aquí en la curva, ha pegado contra un R11 y entonces ha venido a dar con este otro Simca 1200 que está aquí en el Chaflán. Automáticamente ellos se han bajado del coche, nosotros los hemos intimidado, se han tirado todos al suelo y lo inmediato ha sido naturalmente detenerles y evacuarlo al centro hospitalario, en el clínico concretamente, para las posibles lesiones que puedan sufrir. Los delincuentes se han disparado naturalmente en la Plaza Calvo Sotelo, han disparado contra las dotaciones nuestras y las dotaciones nuestras contra el coche naturalmente, aunque con carácter intimidatorio y tiros altos porque era mucho el tráfico que había, se podía lesionar a otras personas ajenas a la persecución. ¿Cuántas armas han encontrado que llevaban los delincuentes? Bueno, las armas concretamente, porque como han intervenido unidades, todavía no se las podemos decir, però sí 2 pistoles. Creo que 2 pistoles llevaven. La dependenta d'una tenda de la cantonada també n'ha estat testimoni. Aquí dintre, i abans hem començat a sentir com disparos. Amèrica, era Amèrica, perquè s'han posat, de seguida ha sortit la policia i ha disparat. Suposo que anava a punxar les rodes, o tiros amb l'aire. No han anat a enfocar-los amb ells. Vosaltres heu vist des de dins de la tenda si els ocupants del cotxe també disparaven o eren solament els policies? Jo diria que solament els policies. Els delinqüents no han tingut temps a fer res. El vaquilla ha estat traslladat al clínic i els altres detinguts a diverses comissaries de Barcelona. El vaquilla, efectivament, hem pogut veure que estava ferit i ha estat traslladat al hospital clínic, com ens acaben de dir. Allà hi havia també un equip de TV3. Envoltat de fortes mesures de seguretat, Juan Moreno Cuenca, el vaquilla, ha estat traslladat al servei d'urgències de l'Hospital Clínic. Aquí no se puede estar prohibido. Oiga, venga el juez, no, tranquilo, por favor. Me está insultando, ¿verdad? Tranquilo, tranquilo. Les radiografies han confirmat que Juan Moreno tenia una bala incrustada a l'esquena, a poca profunditat i a l'altura de la primera vèrtebra lumbar. Immediatament l'han intervingut quirúrgicament durant 10 minuts amb anestèsia local i li han extret la bala. Segons el comunicat mèdic, no presenta alteracions clíniques i ha quedat ingressat en observació. Fins demà. Pensem que demà podrà ser donada d'alta. Els altres detinguts han estat traslladats a la comissaria de policia d'Universitat. La fugida dels 6 reclusos va tenir lloc ahir a mitja tarda de la presó Lleida 2, un centre inaugurat només fa uns mesos i que, teòricament, està dotat de moderns sistemes de seguretat. Immediatament es varen posar en marxa tots els mecanismes orientats a la recerca dels fugitius. Després, a les 7 de la tarda, Juan Moreno Cuenca, àlies El Vaquilla, i 6 reclusos més van aconseguir fugir dels mòduls d'alta seguretat de la presó Lleida 2, amenaçant amb un punxó al cap de serveis de la presó. Els escapats amb El Vaquilla són el seu germanastre, Antonio Ugal Cuenca, Vicente Ferrer Campero, Mario Rodríguez Salmerón, José Luis Segura Martínez i Antonio Vázquez. Cap a les 7 de la tarda, Mario Rodríguez Salmerón va autolesionar-se dins la cel·la de seguretat. 5 funcionaris que el van anar a socórrer van ser reduïts pel Vaquilla i altres 4 reclusos. Els van lligar i van vestir-se amb els uniformes. Amb el cap de serveis com a hostatge, van travessar tots els controls de seguretat de la presó i van arribar al carrer. Lleida 2 està situada a la carretera que va cap a Osca, davant la residència sanitària de Lleida i a uns 3 quilòmetres del nucli urbà. Els reclusos van robar un Ford Fiesta que era a la residència sanitària, amenaçant el propietari. Poc després, al carrer Ciutadella, van robar un Renault 8 que al cap d'una estona van canviar per un Seat 131. Immediatament, totes les forces de seguretat van encerclar la ciutat i instal·lar controls a tot Lleida. Segons el director general de Serveis Penitenciaris, Lleida 2 és una presó complexa i amb pocs funcionaris. Dos funcionaris, una presó complexa, laberíntica com és aquesta. Les presons noves són més laberíntiques, són més modernes, són, com diria jo, més humanes, però tenen una estructura més complicada i exigeixen més funcionaris que les presons clàssiques. Però amb una presó complexa des d'aquest punt de vista, estructurada en pisos, amb passadissos i escales que pugen i baixen, i més els patis, tenir 2 funcionaris per 140 reclusos, no es pot dir ni aquí ni a cap puesto que sigui una relació ideal. Els 6 escapats han estat localitzats aquest matí a la carretera que va de Lleida a Barcelona i des de Molins de Rei, perseguits per un cotxe del Cos Superior de Policia i un de la Policia Nacional. Finalment els han enxampat a Barcelona. Des d'ahir a la nit, les carreteres de Barcelona també estaven controlades per les forces de seguretat.
Amb 22 anys, Juan Moreno Cuenca, àlies El Vaquilla, ja és gairebé mític en la història d'aquest país. Fenomen el que no és aliè al fet que alguns elements de la seva vida són la base de l'argument de la pel·lícula Perros Callejeros, dirigida per Antonio de la Loma. La redacció de TV3 ha preparat, amb la urgència pròpia del cas, un recull d'alguns fets i situacions de la trajectòria i del context social del personatge. José Moreno Cuenca, el Vaquilla, va néixer el 19 de novembre de 1961 a Torre Baró, Barcelona. Als 10 anys va anar a viure amb el seu germà Antonet, que també s'ha escapat ara de Lleida 2 i té un llarg historial delictiu, al Camp de la Bota, on començà la vida delictiva robant el primer cotxe. Des de llavors, conduir a una gran velocitat i escapar-se dels perseguidors es converteix en la seva principal afició. Com que no arribava al volant i als pedals alhora, es posava pedres al seient per estar més alt. Va arribar a robar de 10 a 12 cotxes en un mateix dia. A més, està acusat de nombrosos atracaments i d'haver provocat la mort d'una dona en atropellar-la involuntàriament després d'atacar-la pel sistema de l'estirada, cosa que ell nega. La pel·lícula Perros Callejeros de José Antonio de la Loma, encara que protagonitzada pel Trompetilla i el Torete, companys seus, estava inspirada en la seva vida i va fer conèixer el món que envolta aquests joves abocats a la delinqüència des de molt aviat. Solo lo veíamos cuando robaban un coche. Cuando, por ejemplo, pasaba con los coches robados por aquí. ¿Tú no eras del Besó? ¿Tú no eras de la Mina? O cuando iban de fuga por aquí, lo veíamos correr y ya. Pero éramos pequeños, pues. Yo tendría unos 7 años. Ha viscut quasi 7 anys en diferents presons del país i abans ja havia escapat de quasi tots els reformatoris. Al mes d'abril del 84, el Vaquilla protagonitzà a la Model un motí amb 7 reclusos més de la 5a galeria. Van exigir com a primera petició unes quantes dosis d'heroïna i quan els les van subministrar van deixar anar els 4 funcionaris que havien retingut per pressionar les autoritats. Quan va acabar l'incident, el van traslladar al penal de Puerto de Santa Maria. Encara no fa un mes que el Vaquilla va ingressar a la presó Lleida 2, on ha estat sotmès al règim d'aïllament total i només li permetien sortir al pati. L'altra notícia que marca l'actualitat d'avui també s'inscriu en el capítol de successos. Un policia ha mort aquest matí arran de l'atracament d'una sucursal de la Caixa de Catalunya a Terrassa. En l'acte també ha resultat ferit el director de la sucursal. Aquesta és la història dels fets. Quan faltaven uns minuts per les 8 del matí, a l'hora que arriben els empleats, 2 dels 3 atracadors han entrat a la sucursal de la Caixa d'Estalvis de Terrassa del polígon Gofresa de la carretera de Rubí. En sortir uns minuts més tard, amb 3 saques de les quals tan sols han lograt endur-se'n una, s'han trobat amb un cotxe seta de la policia que algú havia avisat en veure l'atracament. Quan la policia intentava detenir-los, un dels atracadors d'aspecte jove ha matat el policia Fernando Mondeja Arzanz. L'altre ha ferit al cap a l'alçada de l'ull el director de la sucursal bancària, Matías Rivera, a Ambrós. Així ha explicat els fets un testimoni propietari d'un bar del costat. Yo estaba aquí solo y de pronto sentí un disparo, claro. Me he asomado por la vidriera y he visto como un policía estaba aquí escondido y gritaba al atracador que soltara la pistola. Entonces el atracador se ve que había 2, porque yo, claro, yo he visto nada más que uno. Uno ha tirado para allá y he sentido otro disparo y ha tirado para allá corriendo y el otro ha bajado por aquí y al llegar ahí al recodo ha cogido al policía, el policía lo ha cogido y han bajado los 2 forcejeando hasta aquí. Al llegar ahí los 2 han caído al suelo y sentí un disparo y entonces, pues claro, ha salido corriendo. Que por cierto, que se lo he dicho a la policía, se ve que se le había caído algo y se ha vuelto, la ha cogido y ya se lleva corriendo. Y otro policía desde allí, desde la baranda, pues ha descargado todo el cargador y luego nada más que he visto ha sido coger y salir a arrancar el 131 nada más. Els atracadors han fugit amb un tercer que esperava el cotxe, tot i que sembla que un d'ells anava ferit, abandonant una pistola del calibre 9 mil·límetres. El director de la sucursal de l'entitat, Matías Rivera, ha estat traslladat posteriorment a la residència de la Vall d'Hebron de Barcelona, on l'intervenen quirúrgicament. L'estat del policia nacional ferit ahir al vespre a l'avinguda del Príncep d'Astúries de Barcelona continua sent greu. Eduardo Martínez Sosa, que és el nom del policia, és caporal i continua ingressat a l'Hospital Clínic. Martínez Sousa va ser ferit d'un tret al pulmó pel jove que anava a identificar. El vianant Leonard García Pérez també va resultar ferit en l'acció perquè la bala li va fregar el braç. Bé, i ara sí que abandonem ja el capítol de successos. Demà comença a Madrid el 30è Congrés del Partit Socialista Obrer Espanyol, el quart amb Felipe González com a secretari general i el primer de l'actual democràcia amb una majoria parlamentària que dona al PSOE la responsabilitat del govern d'Espanya. El PSOE és el partit degà de l'actual ventall parlamentari.